Pues la veritat, molt content. Jo solo jugo al World Padel Tour i com que ja tinc 36 anys, doncs ja he jugat molts anys al circuit català i bueno, és el primer torneig i la veritat doncs, de poder jugar aquí a Ros, és un club de Girona, que jo soc d'aquí, doncs molt content de poder jugar amb l'Enric i de poder guanyar el torneig davant dos rivals molt bons que són el futur del pàdel català. Un partit una mica estrany, no? La veritat és que les condicions no eren molt fàcils, feia molt de vent, era molt difícil fer un break, encara així ens hem fet diversos, tant per part d'ells com per part nostra. El primer set al final s'ha resolt per 2 o 3 fallos, ha sigut un 7-5, i el segon doncs, una mica la mateixa tònica, no? Al final hem arribat a un tie break, semblava que teníem una distància, després ens han recuperat i al final doncs, ha sigut un final d'infart. Home, això és un exemple, no? El Marc Ilez i el Guille Casal, crec que tenen 23 i 24, ja fa molts anys que estan a l'élite del pàdel català, també està jugant al World Padel Tour, s'estan dedicant professionalment i bueno, jo crec que no és que sigui un futur, ja és un present del pàdel català i bueno, la prova és que han fet final, han guanyat tornejos, aquest any ja estan un passet més endavant que l'any passat i la veritat és que és un goig pel pàdel català tenir aquest futur garantitzat. Sí, doncs, com he dit abans, són el futur del pàdel català. Jo fa com 3 anys vaig poder jugar amb el Marc i va fer uns quants tornejos i la veritat és que avui m'he pogut enfrontar amb ell i he vist que ha evolucionat molt content per ell, com diu l'Enric, els dos es dediquen amb el Guille, entrenen amb el Vila cada dia, són molt professionals i molt madurs per l'edat que tenen i tenen un futur molt i molt bo, content. Moltes gràcies i moltes gràcies a vosaltres per aquesta retransmissió, per l'esforç que feu vosaltres, tant la Federació Catalana, l'Albert, tu, per venir aquí i és un goig que el pàdel català es pugui difondre davant dels telespectadors.